encetaré jo la qüestió per com farem el primer disco, molt interessant, perquè allí se produïa una catarsis, unes discussions molt interessants sobre allò, què és el que anàvem a fer, què volíem fer. En el primer disc no sabíem ben bé què volíem fer. Era una cosa... Sabíem més o menys el que no volíem fer, però no sabíem exactament allò que anava a eixir de les nostres mans i del nostre cap. N'hi havia molts dubtes, n'hi havia discussions internes prou, home, no fortes, però sí intenses. I, bueno, també se produïa una cosa que s'hem donat compte després. Per exemple, en la mateixa època existien diversos grups que, curiosament, o no curiosament, estaven en la mateixa tendència. UC, per exemple, a les Illes, eren d'Eivissa, el grup UC, molt interessant, Milladoiro en Galícia i Oscorri en Euskadi. I bueno, a Castella n'hi havia 9 mestres de juglaria, però a mi em sembla que eren més tradicionalistes en l'aspecte musical que això que acaba de nomenar. I la Bullonera. I la Bullonera, i la Bullonera en Aragó. Bueno, aleshores ens comencem a treballar sense conceptes massa clars, però sí que teníem clar una cosa, i això va quedar clar en les discussions, que no devien fer música per a nosaltres a soles. O sigui, allò que diguen, no, la música que jo faig és per a mi i els altres, que si li agrada o no, és igual. No, això era interessant per a nosaltres, el no fer música per a nosaltres a soles. I també que la música siga útil. Vicent ha anomenat que la música tradicional estava perdent consistència, però també funcionalitat. Està clar que una cançó de batre, quan l'home anava en la mula, tenia un sentit, o l'arrier, quan cantava anant en el carro, tenia un sentit, però en el tractor no hi havia manera de fer música, o de cantar, no hi havia manera, perquè el tractor feia més ruïdo que el que ell cantava. Per tant, aquestes cançons, segons se van perdent els oficis, aquest tipus d'oficis, se van perdent les funcionalitats, que tenien en aquest moment una funcionalitat. Bueno, però nosaltres també tenim una altra història en aquell moment, que estàvem compromesos en la societat de canvi, en la societat del postfranquisme, i per tant també una de les coses que se pretenien en el disco era ser útils a la societat que vivíem i que participaven d'ella. Érem unes persones compromeses amb el canvi en aquell moment i per tant la temàtica tenia que ser més o menys això, també, el que li preocupava a la societat. Tot això barrejat en una coctelera vas començar a produir el primer disc. I també dubtaven molt de les fórmules musicals, com anaven de ser. De fet, en el primer disc hi ha coses que després no hem repetit, que després no hem fet, perquè se varen quedar allí com a... Però sí que ja se formà, diguem-ne, el tronc de la nostra tendència musical, degut no sols a nosaltres i a les nostres a la nostra, no sé, el nostre pensament, les nostres idees, sinó també a l'existència d'aquells grups que he anomenat abans, UC, Milladoiro, Oscorri, la Bullonera, en Canàries els Sabandeños, etc. Tot allò ens afirmava en aquesta història que no teníem massa clara. I devia... Nosaltres acunyàrem, diguem-ne, una frase que no haurien ser ni folclòrics, per una banda, ni populistes. Ni folclòrics perquè el folclore era una altra cosa, el folclore era allò que feien la gent o els nostres avis o la gent que realment tenia viva la música pop tradicional i la feia servir com sempre, ni populistes perquè el que no volíem era fer una música fàcil, una música
simplement per a triomfar. No, la nostra era una altra història. A nivell instrumental també se produeix una cosa interessant que després ens adonem, que és que, bueno, jo estava en el grup de coros i danzas de la secció femenina de la Fei de les Jons. Qui ho diria? En Xàtiva, i tocava la bandúrria, i jo no sabia ben bé allò. Jo era un xiquet de 15 anys i no sabia ben bé allò, però m'agradava. Bueno, això se va introduir, diguem-ne, automàticament perquè era la bandúrria se va introduir ràpidament perquè era natural. Però, per exemple, ens va agradar la mandolina, que no era molt habitual, ens va agradar el buzuki, ja en el primer disco n'hi ha buzuki, sense saber ben bé què era allò, sinó simplement ens agradava la sonoritat. Però després això, diguem-ne que té la seva importància. Bé, fem el disco i participem en diversos concerts, té un èxit prou interessant, i fem, després de tot això, el segon disc i el tercer. El segon disc, diguem-ne que és la consolidació d'esta tendència, i a més, com en el primer s'ha creat una expectativa interessant, doncs aleshores nosaltres ens sentim un poc responsables, tenim un cert sentit de responsabilitat i intentem anar més enllà de lo del primer disco. En este disco n'hi ha cançons, diguem-ne, com El Tío Canya, o El darrer diumenge d'octubre, o La Dansà, que formen part del nostre historial com a molt importants, aquestes cançons. En aquest moment, Enric Ortega, un home que venia de la cançó, entra en el grup, però desapareix molt prompte. Però encara així deixa una empremta important en nosaltres. I participa en un disco com a creador importantíssim, el Posa Vi, Posa Vi, que és un disco monogràfic sobre el raïm i sobre el vi, i allí n'hi ha unes cançons també, tornen a haver unes cançons molt interessants a nivell musical, per exemple La Dansa del Trull, Les Vermahores, Pere de la Mel, La Pepa l'Espardenyera, on s'obri el ventall de la vista musical del tall. Ja es comença, així comença una etapa que desembocarà en la trobada o s'obrirà més encara en la trobada de música del Mediterrani, que ja explicarem després.